soy nascut a Barcelona. Vaig néixer el 17 de maig de 1936. La guerra va marcar una part de la meva infantesa. Vaig néixer a l'any 40 al barri del Clot. La problemàtica principal de la gent gran, la pitjor malaltia que poden tenir, és la soledat. Soledat hi ha de dos tipus. La volguda, la desitjada, la que un ha triat, i la imposada, que és la gran majoria que ni la volen ni l'han desitjat, però sí. La vida a mi m'ha donat alguna cosa i crec que alguna d'aquestes coses també haig de retornar a la vida. Al dir la vida, dic les persones, entre la família i les amistats que puguis tenir. Vaig néixer el 27 de maig del 41 i vaig néixer amb una data una miqueta significativa perquè aquell moment que jo naixia s'estava enfonsant el cuirassat Bismarck per les forces aliades al Mar del Nord. Faig aquesta anècdota perquè tota la meva vida està condicionada molt amb el tema mariner. A partir dels 11 anys que es va morir la meva mare, la meva vida va canviar radicalment. El meu pare i jo sols, jo anava al col·legi, sortia de col·legi, havia de vindre cap a casa, preparar el dinar, perquè el meu pare treballava, i així fins que el meu pare, per necessitat, es va tornar a casar. Que dic que la meva mare, que jo li vaig continuar dient mare després, em va portar pel bon camí i avui dia li estic molt agraïda a tot el que va fer per mi. Procuro sempre estar al dia i estudiar tot el que pugui. Al ir a pasear por la calle me encontré a dos niños y pararon a su mamá y le dijeron, mamá, esta es la señora que nos vino y nos contó todas las cosas de cuando tenía malita a su hija. Y entonces su mamá pues vino y me saludó y me dijo, está mi hijo que me vino explicando que ustedes les estaban explicando que tuvo una niña mala y tal. Digo, pues sí, es verdad. Nunca me hubiera creído que los niños pusieran este interés que pusieron cuando nos oyeron hablar, porque yo los vi muy, muy quietitos y a más interesados. Disfrutava moltíssim perquè veia que els nens estaven allà atents a lo que nosaltres cada un explicava la seva història de la vida, des de que vam començar, jo vaig començar molt jove, treballant, i tot això pues, es va explicar amb la pel·lícula que es va gravar. A tots els col·legis que vam anar i veia els nens com disfrutaven allà que ens preguntaven. Nací el año 1943 en Santiago de Chile. Hoy en día vivo aquí en Barcelona. Yo a los 3 años ya perdí a mi madre. Con la pérdida de la madre todo cambia. Y muchísimo, hay muchas cosas que reorganizar, muchas cosas por hacer, muchas más preocupaciones. La vida nos da siempre cosas muy buenas, cosas muy bellas, en el momento justo. Eso tenemos que tenerlo muy presente. El aquí y ahora existe en todas partes del mundo. El aquí y ahora a veces se nos va cuando nos da una oportunidad la vida y nosotros no lo captamos. Y pasa el momento. Valga este sonetario bien parido de ritmo, rima, métrica y acento como solicitud de reglamento para ser concursante preferido sobre cualquiera otro. Soy por naturaleza matritense, 72 años, soy casado y debidamente empadronado en la bella ciudad de Barcelona. Estudié una carrera
con muchas dificultades al principio. Gracias a los concursos de televisión, pues que fue mejor que una beca, pude terminarla satisfactoriamente, pero los concursos los gané porque tenía conocimientos muy diversos, no solo de mi profesión, sino de todos los temas, de historia, de literatura, etc. Jo vaig néixer a l'any 1947 al barri de la Sagrada Família. He viscut pràcticament tota la meva vida a aquest barri i en la meva infantesa el que em va fer que avui sigui com soc. El meu pare, que era un home que lluitava per les llibertats d'aquest país, era empresonat degut al moment que es vivia aquest país. Jo crec que és molt important que les persones lluitin per allò que volen. Si no ho fas tu, no t'ho fan. És un error pensar que els altres t'ha solucionat el teu problema. El problema te'l tens que solucionar tu. Sí,